Hola, molt bona tarda. Sense complicitat plena entre el món polític i el món empresarial i econòmic, serà impossible sortir de la crisi. Així ho ha expressat el president de la SECOT, Antoni Abad, en el tradicional esmorzar amb la premsa que fa la patronal per Nadal. Els expliquem de seguida, abans, altres titulars d'avui dimarts. El rebut de l'aigua s'incrementarà un 8,9% de mitjana el 2013. No es tracta d'una pujada lineal, serà més baixa pels consums mínims i més alta pels qui gastin més aigua. Iniciativa, PSC i Convergència i Unió han presentat propostes de resolució contra la reforma educativa que planteja el ministre Wert. L'objectiu és defensar el model d'escola catalana al ple que es celebra aquest dijous. Aquest curs ha començat la formació professional dual en el grau mitjà de fabricació i ennobliment de productes tèxtils. Els alumnes poden alternar l'estudi a l'institut i l'activitat a les empreses. La SECOT ha organitzat aquest matí el tradicional esmorzar amb la premsa. Durant la trobada, el president de la patronal vallesana, Antoni Abad, ha parlat de diferents qüestions relacionades amb l'actualitat. Abad ha criticat el govern espanyol per immobilista i s'ha mostrat contrari a les injeccions milionàries als bancs en detriment del crèdit a les empreses i als particulars. El president de la SECOT, Antoni Abad, considera imprescindible per sortir de la crisi que hi hagi plena complicitat entre la classe política i el món econòmic i empresarial. Aquesta idea reforça el missatge de confiança i col·laboració que ja va llançar la nit de l'empresari. Ho ha dit en l'esmorzar amb periodistes que organitza anualment la patronal vallesana pels vols de Nadal. Abad qualifica el govern espanyol d'immobilista perquè diu no pren decisions i quan les pren tard. No ha sabut crear un clima atractiu per a les empreses de fora. En canvi, s'està deixant escapar talent i no s'elabora cap cens d'aquests professionals que marxen per facilitar que algun dia tornin a casa. El teixit empresarial que avui existeix no mereix un punt extra de confiança, perquè si ha arribat fins avui és que n'ha fet moltes de coses per aconseguir-ho i n'ha pres moltes de decisions, i moltes molt complicades, i moltes d'aquelles que devien fer en part vertigen, que simplement és obrir-se a l'estranger quan no ha sortit gairebé ni de Catalunya. El president de la SECOT aposta per un reordenament financer i suposa les injeccions milionàries a les grans entitats bancàries a través del crèdit cada cop més tancat. Aquests diners, diu Abad, el necessiten les empreses i els particulars. Antoni Abad suposa augmentar la pressió fiscal ni a empresaris ni a particulars. En aquest sentit, no veu bé una possible recuperació de l'impost de successions perquè estalviar pels fills forma part de la manera de viure dels catalans. Abad lamenta que casos de presumpta corrupció, com la de l'expresident de la patronal COE, Gerardo Díaz Ferran, no ajuden a transmetre la bona imatge dels empresaris que cal donar ara. L'any que ve la factura de l'aigua pujarà una mitjana del 8,9%, un increment que no serà lineal, és a dir, pagaran més els que gastin més aigua. Hi haurà també una tarifa social per a les famílies amb ingressos inferiors als 8.000 euros. La factura de l'aigua s'encarirà el 2013 un 8,9% de mitjana. No és una pujada lineal, serà més baixa pels consums mínims i més alta pels qui més aigua gastin. Així, en el primer tram, les llars que consumeixin fins a 15 metres cúbics, el 40% de les famílies patiran una pujada del 6,36%, és a dir, una mica més d'un euro per trimestre. Les llars que consumeixen fins a 22 metres cúbics, un 43% de les famílies patiran una pujada del 9,74%. Són 2 euros amb 26 cèntims per trimestre, 8 euros a l'any. Per garantir l'accés de tothom a un bé públic i minimitzar l'impacte, es crearà una tarifa social per a les famílies més vulnerables. No coneixem cap altre municipi que ho hagi articulat un sistema d'aquestes característiques. Per nosaltres era molt important com a ajuntament, però val a dir que també Aigües de Terrassa, diguem-ne, en tot moment
també ho va considerar important. Podran accedir a aquesta tarifa social les famílies que tinguin ingressos inferiors a 7.967 euros l'any, 569 euros al mes. Es bonificarà un 90% de la quota del servei, no el consum. Aquesta quota per un consum de fins a 22 metres cúbics és habitualment de 14,58 euros. La bonificació representa que només hauran de pagar per aquest concepte 1,46 euros. Podria significar un estalvi d'uns 13 euros per trimestre i família. L'Ajuntament calcula que en aquest primer any es podran beneficiar entre 700 i 800 famílies durant 4 rebuts i que representarà un cost d'uns 50.000 euros que aniran a càrrec dels beneficis de la companyia d'aigües de Terrassa. També s'elaborarà un protocol coordinant els serveis socials de l'Ajuntament i la companyia per actuar davant els impagaments i evitar els talls de subministrament. La pujada del rebut i la nova tarifa social són conseqüència directa de l'encariment en els costos de l'abastament d'aigua. Obrir l'aixeta avui és gairebé un 13% més car que fa un any. En aquest 2012 han entrat en vigor nous cànons per les concessionàries. Ha canviat l'estructura tarifària d'aigües del Ter, Llobregat i s'ha pujat l'IVA, entre altres coses. Tots aquests increments no s'han repercutit a la factura final i les noves tarifes tampoc eixugaran el dèficit del servei. Així, Aigües Terrassa ha vist com els seus beneficis es reduïen en aquest 2012 amb més de 649.000 euros i preveu que l'any 2013 caiguin també 492.000 euros que deixaran d'ingressar. Ajuntament i concessionària han arribat a aquest acord per minimitzar els efectes i limitar l'increment. El ple d'aquest dijous debatrà i aprovarà les noves tarifes del subministrament de l'aigua per l'any 2013. Molt probablement els nous preus seran efectius al febrer. Llavors també es podrà sol·licitar la tarifa social a les oficines d'atenció ciutadana. Aquest dilluns s'ha celebrat la Junta de Portaveus Municipal. A la reunió s'ha parlat dels temes a tractar en el ple del proper dijous. Una sessió que estarà marcada pel debat a l'entorn del model d'escola en català. La reforma educativa que vol impulsar el ministre Wert centrarà bona part del debat del que serà el darrer ple ordinari de l'any aquest dijous dia 20. Són tres les formacions que han presentat una proposta de resolució sobre aquest tema: Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, el Partit dels Socialistes i Convergència i Unió. La voluntat és arribar a un acord per consensuar-les. L'objectiu és defensar el model d'escola catalana, rebutjar la reforma de la llei d'educació i demanar la dimissió del seu responsable. Així s'ha donat a conèixer la reunió en Junta de Portaveus Municipal celebrada aquest dilluns. Una altra de les propostes la presenta Iniciativa, manifestant el desacord amb la decisió del govern central de no revaloritzar les pensions i demanant la seva rectificació. Sembla que també podria rebre el suport de socialistes i convergents. El Partit Popular presentarà una altra moció per valorar la possibilitat d'instal·lar desfibriladors en diferents espais públics de la ciutat. Donat que no és obligatori, el PP demana que s'estudiï la ubicació més idònia. Pel que fa a l'ordre del dia del ple, es contempla l'aprovació de les tarifes de l'aigua per l'any que ve, així com el preu dels aparcaments públics terrassencs. La prohibició del govern central als ajuntaments de pagar l'extra de Nadal també s'haurà de ratificar al ple. Altres punts seran l'aprovació definitiva de les ordenances, el conveni laboral dels treballadors municipals fins al 2015 i els canvis en l'organització municipal anunciats recentment pel nou alcalde. De fet, just abans del ple, també s'aprovaran els nous representants de les societats municipals. El ple ordinari del mes de desembre se celebrarà aquest dijous, just després d'una sessió extraordinària per l'aprovació dels pressupostos municipals de 2013. L'Escola Municipal d'Art ha graduat 57 alumnes. Aquest dilluns, el centre ha acollit l'acte de lliurament dels diplomes. Un acte que ha tingut un moment de protesta per part dels alumnes per la pujada de taxes de l'escola. La creativitat és una qualitat innata que també es pot aprendre i desenvolupar. És una forma d'interpretar la realitat, una idea canviant, però sobretot és una pràctica d'investigació a les escoles. Amb aquesta reflexió, el professor de la Universitat de Barcelona, Fernando Hernández, ha ofert una conferència a l'entrega de diplomes de l'Escola d'Art al Vapor Universitari. En total s'han entregat 57 titulacions en disseny, 29 en gràfica publicitària, 21 per a projectes i direcció d'obres i 7 diplomats en mobiliari de disseny industrial. En el moment de la intervenció del regidor d'ensenyament, els alumnes s'han girat d'esquena al seu discurs en protesta per l'augment de les taxes. Crec que sempre darrere d'aquests canvis trobem una, jo diria que una triple
combinació, no? Una combinació entre imaginació i creació, una combinació entre confiança, esforç i treball, no? Per tant, és aquesta suma d'imaginació i creació com a capacitat per superar idees anteriors o per veure des de diferents angles coses noves. En l'acte també s'ha presentat el llibre commemoratiu dels 125 anys de l'Escola Municipal d'Art. El llibre, dividit en 5 parts, recull la història del centre, però també la seva oferta docent, la imatge de l'escola i la seva vinculació amb la ciutat. Fer arqueologia de dades i d'arxius d'aquí a Terrassa i de fora de Terrassa. S'han escollit fotos, moltíssimes fotos. S'han trobat a faltar fotos, moltíssimes fotos d'èpoques que no n'hem trobat. S'han escrit els articles, s'han fet les ressenyes, s'ha dissenyat dintre l'escola i s'ha posat al forn. Aquest llibre posa punt i final a tot un seguit d'exposicions, conferències, taules rodones i activitats per commemorar 125 anys d'història d'un dels centres municipals més ben valorat pels seus alumnes. Continuem amb temes d'ensenyament. La Generalitat ha engegat aquest curs un nou cicle formatiu de l'FP relacionat amb el sector tèxtil. El curs Fabricació i Ennobliment de Productes Tèxtils es fa a l'IES Terrassa i compta amb professors d'aquest centre i també de la UPC. El Departament d'Ensenyament ha posat en marxa aquest curs la formació professional dual en el cicle formatiu de grau mitjà de fabricació i ennobliment de productes tèxtils. El curs, que s'imparteix a una vintena d'alumnes a l'Institut Terrassa, té com a objectiu formar nou personal tècnic en el sector. La diferència que té aquest cicle és que fan, que treballen una part dels continguts els fan a l'institut, l'altra part la fan a la universitat i l'altra part la fan a les empreses. I la part que fan a les empreses representa que els hi paguen els diners. Amb aquest conveni, els alumnes podran alternar la formació a l'institut i l'activitat productiva i formativa en les empreses mitjançant un contracte laboral o beca. Els mòduls professionals del cicle es distribueixen entre l'Institut i l'UPC i són impartits per docents de l'Institut Terrassa i professorat expert de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa de l'UPC. L'UPC, diguem que aporta la part més pràctica del cicle. I allà tenen l'enginyeria tèxtil, on ja tenen tota una sèrie de maquinària, i dintre d'aquesta, i nosaltres el que fem és anar allà, o els alumnes el que fan és anar allà amb professors de l'UPC a fer aquestes pràctiques. L'alumnat que finalitzi la formació d'aquest itinerari formatiu obtindrà un diploma del projecte formatiu ofert per Texfor, l'Institut de Terrassa i l'UPC a través de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. També es preveu la creació d'una borsa de treball per facilitar la inserció laboral dels alumnes un cop hagin finalitzat els estudis, en preferència en les empreses associades. El síndic de Greuges de Catalunya, Rafael Ribó, ha defensat aquest dilluns a la tarda a Terrassa els drets de les persones en temps de crisi. D'aquesta manera, la Sindicatura Municipal de Greuges i la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats ha celebrat el Dia Internacional dels Drets Humans. Ribó ha recordat des de la seu del Col·legi d'Advocats de Terrassa que defensar i commemorar el Dia dels Drets Humans és un exercici de gimnàstica democràtica i ètica. Més de 800 atletes van participar diumenge en la quarta edició del duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, una xifra que bat el rècord de participants en la història d'aquestes dues curses. Èxit de participació en la quarta edició del duatló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa, que va organitzar aquest passat diumenge la secció de triatló del Club Natació Terrassa. La xifra d'inscrits va ser de 830, rècord de la prova. Al matí va arrencar amb la disputa de la cursa de 10 quilòmetres en un circuit que portava els atletes fins al cim de Roques Blanques per posteriorment baixar per enmig del bosc fins a la meta ubicada al barri de Can Roca. En l'apartat masculí no hi van haver sorpreses i el matadeparell Lluís Vila, de natació Cicles Morenito, es va adjudicar la prova per segon any consecutiu amb un temps de 36 minuts i 54 segons. En categoria femenina, la victòria va correspondre a l'atleta de Vacarisses Mònica Ardit, de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, amb 44 minuts i 44 segons.
El plat fort del dia, però, va ser el dualó de muntanya. Aquest any hi ha participat 380 atletes, que la converteixen en la prova més massiva d'aquesta especialitat arreu d'Espanya. El recorregut estava integrat per tres sectors, completant un triangle entre Can Candi, el Llac Petit i el barri de Can Roca. Un primer de 6 quilòmetres de cursa a peu, 20 més en bicicleta tot terreny, per passar per segon cop per l'àrea de transició per acabar de recórrer 3 quilòmetres més de cursa a peu. Israel Núñez, del Club Natació Ros Ploms, es va mostrar molt sòlid en els tres sectors i va endur-se el triomf amb un temps d'una hora, 27 minuts i 7 segons, proclamant-se també campió de Catalunya de Policies i Bombers. La seva companya d'equip, Mercè Tosell, va obtenir la victòria en l'apartat femení per segon any consecutiu amb una marca d'1:48:19. El Reus també es va imposar en la classificació per equips en totes dues categories. No deixem les proves atlètiques i parlem de la mitja marató de Salou, celebrada aquest passat diumenge i que arribava a la seva 9a edició. Per segon any consecutiu, l'agarenc Jaume Leiva ha guanyat amb molta comoditat aquesta prova, que ha comptat amb la participació de més de 1.500 persones entre les curses de 21 quilòmetres, la de 10 i la infantil. El corredor del Runners World Tarragona ha passat primer per línia de meta amb un temps d'una hora, 6 minuts i 39 segons. Leiva li ha tret més de 6 minuts al segon classificat. La mitja de Salou és la segona de les tres que formen les Half Marathon Series, que acabaran amb la mitja de Cambrils el proper 3 de març. Els records d'una dona de 95 anys, explicats per la seva neta actriu. És Laia, Memòria Històrica, un monòleg teatral que Alba Valldaura va estrenar a la Sala Maria Plans i que ara ha tornat a posar en escena dins el programa Envelliment Actiu de l'Ajuntament de Terrassa. La Sala Crespi ha acollit aquest dilluns a la tarda aquest muntatge dirigit a les persones de la tercera edat. A través dels records de la protagonista, l'espectador descobreix passatges de la República o de la Guerra Civil, dos dels moments culminants del relat històric. Malgrat les malalties pròpies de l'edat o la soledat, l'àvia explica la seva vida coincidint sovint amb la memòria col·lectiva i amb la qual l'espectador s'identifica. L'obra també és un reconeixement al patiment col·lectiu del passat més recent. Luego, luego, siempre luego. La Hermandat Andaluza de Sant Sebastián de Fiñana a Terrassa ha celebrat aquest dissabte el seu 50è aniversari al Centro Andaluz de la Nueva Cartella. L'acte ha comptat amb la presència de diverses autoritats polítiques de la ciutat i de diverses associacions culturals de la província d'Almeria. La trobada s'ha encetat amb la salutació del president de l'Hermandat. Un cop feta la presentació dels assistents, han pogut veure la projecció d'un vídeo del 50è aniversari de l'Hermandat Andaluza de Sant Sebastián i diverses actuacions musicals i de ball. Una cantada de Nadales ha servit un any més per donar aquest dissabte al vespre el tret de sortida a la inauguració oficial del monumental pessebre del Centre El Social. A l'acte ha assistit el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, qui també va ser en el seu moment president de l'entitat del carrer de la Font Vella. Els assistents han pogut gaudir de l'espectacle i veure el pessebre exposat. L'activitat està emmarcada en el cicle nadalenc del Social, que inclou les sessions del Quinto o les representacions dels pastorets com a esdeveniments més destacats. Doncs fins aquí les notícies d'aquest migdia. Recordin que tindran més informació en properes edicions a Canal Terrassa Vallès, a la Ràdio Municipal de Terrassa i també al portal d'internet terrassadigital.cat. Gràcies per seguir-nos un dia més i ens esperem demà. Que vagi molt bé.